Un vespre nuvolat per a poder conèixer les vinyes de Baix de Sant Hilari. Aquesta és una activitat promoguda pel Museu Arxiu Tomàs Balvei, en què els assistents van fer una ruta guiada per en Pep Bou, membre de Verdissots Elaboradors de Vins, en la qual es va explicar la història de les vinyes, com els afecten les temperatures, les diferents varietats que s'hi poden trobar i la feina que es fa. Hem estat treballant-hi i hem collit raïm, hem fet una mica de vi, hem començat a analitzar ceps, a veure exactament què eren. Ja estava registrada com a sumoll, però ens ha sortit absolutament de tot. Picapolls, malvasies, vellers... I va, estem una mica molt contents i molt frisosos perquè anem treballant i anem descobrint coses. Una activitat del museu, però que es va realitzar a l'aire lliure per estar en contacte amb la naturalesa. Una proposta diferent per encetar la temporada d'estiu. És una miqueta aquesta idea de sortir i sortir també del museu, perquè al museu fem les nostres activitats a la terrassa, les activitats a les sales d'exposicions, però també ens agrada sortir fora i treballar amb el patrimoni natural, el patrimoni arquitectònic, etc. Acabada la ruta, va tocar fer un tastet de vi la Basàvia, producte que surt d'aquestes mateixes vinyes, acompanyat d'unes coques del Forn Domènec amb verdures de Cal Cerdà i elaborades amb farina de gallecs. A més, la ballarina Sònia Sánchez i el saxofonista Albert Cirera es van encarregar d'amenitzar l'acte amb un espectacle centrat en la memòria interna i externa de cada doblec i desdoblec que sorgeixen dels sons i els silencis.